Bona tarda, benvinguts a l'Enjoc. Comencem aquí 5 hores de directe. Amb les retransmissions d'hoquei i d'handbol i tota l'actualitat esportiva del cap de setmana. Esport Girona ha destituït l'Eric Surís. Què ha passat? L'Enjoc us pot avançar que ara mateix el principal candidat per ser el nou entrenador de les gironines és Alfred Julve. Compte Julià, li ha regalat a Del Río, gol! Podem saludar el Sergio, campió d'Europa, ex de l'Espanyol. Sergio, com estàs? Bona tarda. Enjoc. Diumenge de 3:45 a 9:15. I jugues